convoquem aquesta roda de premsa per posar de manifest com a plataforma el rebuig a aquesta presència de l'exèrcit, un any més, repeteixo, saltant-se o sense fer cas, per tant, de la moció del Parlament de Catalunya 55/11, en què es parlava de la desmilitarització dels, de Catalunya i dels espais educatius en particular, saltant-se també la llei de foment de pau de l'any 2003 del propi Parlament, o fins i tot la moció de la paeria de l'any 2016, en què es declarava Lleida municipi de cultura de pau. El Departament d'Educació serà present en la inauguració i ens va prometre que faria denúncia en aquest moment de la presència de l'exèrcit en la fira. Això esperem que compleixi i això esperem que faci. Una altra de les accions que teníem previstes era justament per avui, a l'acabar aquesta roda de premsa, en què teníem concertada una entrevista, una reunió amb l'alcalde de Lleida, amb el senyor Fèlix Larrosa. Això està previst per les 13 hores d'avui. I justament abans d'ahir ens van trucar d'alcaldia que l'alcalde, per problemes d'agenda, no podia estar en aquesta reunió i ho delegava a la senyora Salmerón, a fi de tenir un intercanvi d'impressions, en fi, una reunió per parlar d'aquest tema. Nosaltres, això va ser al migdia, a la tarda en assemblea vam decidir que a aquesta reunió no hi acudiríem, perquè entenem que l'interlocutor vàlid és el senyor alcalde, i si ell no pot, doncs enteníem que no hi havíem d'anar, no hi havíem d'assistir a aquesta reunió. La data la va posar la pròpia alcaldia fa molts dies i per tant no entenem que 24 hores abans gairebé se suspengui, es delegui la representació de la paeria d'aquesta manera. La responsabilitat última de la presència de l'exèrcit a la Fira de Lleida és de l'alcaldia, és de l'Ajuntament de Lleida. Una altra acció que tenim prevista és per d'aquí una setmana, justament, el dia 24 d'abril, al rectorat de la UDL, a les 19 hores. Es tractarà de fer una taula redona amb persones que van viure en el seu moment la insubmissió o l'objecció al servei militar. Aquest any 2019 es compleixen 30 anys de la insubmissió a la mili i a la prestació o a la prestació social substitutòria, i entenem que és un bon moment per recordar aquella època, per recordar aquell moviment de desobediència civil que va tenir, doncs, una repercussió en tot l'Estat i que va portar finalment a la supressió del servei militar. Aquesta plataforma va començar a caminar fa 11 anys, el 2008 va ser la primera campanya que es va dur a terme, i aquí a Lleida, doncs, ha arribat una mica més tard, però amb la intenció de quedar-s'hi mentre hi hagi presència de l'exèrcit en aquests espais.